m'ho he passat genial. Us recomano moltíssim a tothom, a tot tipus de públic. És per tothom. Gaudir i pensar una miqueta. Abajo el patriarcado. És molt divertit, molt entretingut, barreja tot el Shakespeare, és que està superbé. M'ha agradat moltíssim, moltíssim, molt divertida, molt ben feta i m'ha agradat molt. Doncs ens ha encantat. La veritat és que estem així les dues, hem sortit jijaja. Porto clínex del que he rigut encara. Hem rigut molt i, a més, no, és que està molt bé perquè els actors estan increïbles i tot el moment de desdoble, de sexo, ho fan brutal i és molt difícil. L'he trobat amb un guió excel·lent, diferent, molt original i ben bé és com diu el text, acaba sent tot plegat una comèdia shakespeariana, no? A mi m'ha encantat. Jo he flipat moltíssim. Sí, el text, la direcció, els actors, estupendo. Ells estan increïbles, el text és al·lucinant. Meravellós. Crec que és una obra que agradarà a tothom, vull dir, és que se m'acut poca gent que no li pugui agradar. Sé que ha sigut un èxit a Madrid, doncs ara falta que sigui l'èxit de Barcelona. Hem rigut molt, ho hem passat bé, molt intel·ligent, ho fan súper. Funciona tot molt bé, la veritat és que molt bon espectacle. Bueno, l'harmonia que tenen tots a l'obra, tots els actors, i estan contínuament treballant uns amb els altres i retroalimentant-se, i és el que fa que tota l'obra sigui tan amena. Nosaltres no ens hem trobat a faltar perquè, escolta, és una meravella. Estan estupendos. Fantàstics. És fantàstic poder estar baix perquè la disfrutes molt i jo vaig anar a veure un assaig que també estaves tu i ja el vaig disfrutar i va ser una passada i avui ha sigut com un regal, trobo. M'ha encantat, tenen una energia, està molt ben feta, la dramatúrgia és fantàstica. Bueno, és que si no saps que ho ha escrit l'Alfredo, sembla que ho ha escrit Shakespeare, a mi m'ha entusiasmat, és una molt bona, molt recomanable que vingui tothom perquè realment és una meravella. Sí, feia molt temps que no veia un espectacle que m'agradés tant, que els actors estiguin tan bé, tot, és una meravella.